Després d'un mes de vacances ja estem al vostre costat per a seguir parlant de festa, tradició i cultura i sobretot arrencar unes falles 2011 en les quals el 3 de setembre d'este mes es presentava el jurat que conformarà i elegirà a les 13 xiquetes i 13 senyoretes que compondran l'acord d'honor de la Fallera Major de València de l'any 2011. Nosaltres no poguérem perdre-nos ixe acte i vos el presentem. El passat 3 de setembre es desvelava el secret més guardat de l'estiu. Els components dels jurats encarregats d'elegir a les 13 xiquetes i senyoretes que compondran les Corts d'Honor de l'any 2011. El president de Junta Central Fallera ens presentava als jurats. Don Félix Crespo, un estiu tranquil·let, però mateixes de faena, elegint el jurat i difícil elecció, no?, una vegada més. No, quan diguem moltes vegades que el món de les falles no para ni en estiu és completament de veres, perquè triar un jurat conlleva molts dies parlant amb la gent i averiguant si tenen compatibilitats, si volen ser membres del jurat, comprovant que poden tindre aquesta disponibilitat en els seus treballs, en les seves obligacions. Jo crec que a priori sempre busques en el jurat aquesta combinació de gent del món de les falles, com és el cas de les Falleres Majors de València de 3 anys, o components de Corts d'Honor, presidents de falla, i al mateix temps ho combines en gent en un perfil tècnic, professional, com és en el cas d'una educadora infantil que tenim, que poden aportar el seu punt de vista des de, jo diria, fora del món de les falles, coneguent el món de les falles, però en un perfil professional que pot ser molt vàlid. I demanant-los que siguin, sobretot objectius, que traten a totes les candidates en la mateixa condició, perquè n'hi ha un aspecte que és el mateix en totes, és la il·lusió per arribar. Això no es pot puntejar ni és un mèrit d'uns pocs o de molts, de totes, perquè jo crec que aquesta il·lusió és legítima i n'hi ha que respectar-la. A partir d'ahí ja seran altres molts criteris, la presència, el parlar, el saber estar, l'educació, no sé, moltes circumstàncies que aniran valorant dia tras dia. El jurat infantil estarà constituït per Estrella Navarro, tècnica educadora infantil, Glòria Martínez, Fallera Major de València de l'any 2008, Francisco Mena i Ignacio Higón, presidents de Falla, y Raquel García, component de l'acord de l'any 2005. Sin duda, es una responsabilidad muy grande porque, lo que elijamos los 5 componentes, de ahí saldrá la Fallera Mayor Infantil de Valencia. Hay muchas cosas que valorar, no porque sean rubitas o tengan los ojitos azules, tiene que ser algo que prevalezca sobre las demás. Son un cómputo muy grande de cualidades las que hay que valorar. Es muy complicado porque es que ya a las 66 ya han pasado un primer filtro, por decirlo de alguna manera, y ya vienen niñas que son en la mayoría muy aptas para pasar a ser 13, al grupo de 13. Es una tarea muy complicada, estamos evaluando a nenas, que siempre lo veo como más complicado porque son niñas, entonces se comportan como niñas y es muy difícil porque ellos tienen su ilusión, tienen su sueño y entonces creo que es una tarea muy complicada y la afrontamos con mucha responsabilidad. Queremos que ellas estén tranquilas, que sean ellas mismas, que disfruten, que nos vean como amigos, como compañeros suyos de juegos, de risas y que no vean que les estamos juzgando en ningún momento. Mentre que les persones encarregades d'elegir l'acord major són Maria José Ariza i Marta Querol, Falleres Majors de València, Raquel Copovi, Cort Infantil, Cuchita Lluch, Fallera Major Infantil de València i Pepe Camany, expresident de la Falla El Pilar. La responsabilidad es grande, es muy grande, porque todas tienen ilusión y todas tienen méritos seguros para llegar a ser Corte o Fallera Mayor de Valencia, ¿no? Y la ilusión que tienen todas también es grande, igual que la nuestra, de hacerlo bien. Yo creo que lo conseguiremos, lo haremos bien. Sí, pues supongo que será revivir también vuestro año, ya ha pasado un tiempo, y volver a tener esa experiencia, ¿no? Sí, bueno, yo fui Fallera Infantil de Valencia en el 75, en aquella época era dedo todavía. Pero con mi hija Carlota sí que lo fue en el año 2006, en el año de Nuria, y de la corte infantil. Y como madre recuerdo que lo pasas mal, se sufre, y las niñas también, porque es todo un proceso largo, ¿no? Pero es bonito, ahora estoy en el otro lado. Exacto, ahora estoy en el otro lado y por eso, como entiendo cuáles son las situaciones que se producen y los nervios, lo entendemos todas porque todas hemos ido, vamos a intentar hacerlo lo mejor posible para que ellas no sufran y muestren cómo son realmente, ¿no? Que no pasen tensión, sino que se muestren cómo son.
Bueno, és un repte més d'esta activitat fallera. Jo nerviós no me fiqué, però no m'ha ficat en... Mai, no? Mai, o sigui que inclús quan m'acabaven de plantar la falla, però és un repte i hi ha que agarrar-lo amb tranquil·litat perquè les presses no condueixen a res i els nervis menys. Tu eres un home de reptes, també hi ha que dir-ho. Així que aquest és un repte important. I com s'espera viure estos 15 dies? Com va ser la selecció? Com t'imagines que seran? I quin va ser Bueno, l'èxit? de moment jo sé que va ser intens perquè són ja que de 69 ja que deixarem 13, entonces és una labor molt alta, molt complicada i de fet ja han quedat en demà en reunir-nos nosaltres el jurat per fer-nos nosaltres mateixos un programa i una forma de com anem a actuar. Dos jurats que tenen per davant una difícil feina. De 101 il·lusions, sols 26 es convertiran en somni. Molta sort, xiques! En Art Antic nos dedicamos a la fabricación de joyería tradicional de carácter valenciano desde 1950. Fieles, únicos y originales, nuestros diseños se inspiran en un rico pasado. Equilibrio y elegancia se unen para hacer de nuestras piezas joyas atemporales. Somos fabricantes de los aderezos y medallones de las falleras mayores de Valencia y sus cortes de honor. Art Antic, joyería artesana. Carretera de Liria número 75, 96 363 8068, Burjasot.